Què passa, Camp Nouers? Bueno, avui més tallers perquè hem tornat a venir. Aquí el tenim. Bueno, ara tenim un arbre, just. Però aquí tenim a l'estadi del València el nou Mestalla. Estic encara dormit. Estic de feina. Més o menys vaig vestit entre feina i esport. I en aquest vídeo veureu com avancen les obres. Ja fa bastants mesos que vaig fer aquest vídeo. Vam fer un resum de com avancen les obres. Feia molt temps que no podia venir, òbviament, perquè al final per feina és el que és, o els horaris et quadren o no et quadren. Al final també ara com es fa de nit més d'hora, no dona temps a gravar vídeos per la tarda, però no passa res, ens hem aixecat, ens hem llevat d'hora per venir al matí aquí a gravar el vídeo. Així que espero que us agradi. Tinc molt poc temps per fer aquest vídeo, però també he aconseguit tenir imatges des d'un balcó. Així que donem la volta ràpida per veure com va per la part de fora, però primer mirem-ho des de les alçades. Doncs aquí estem començant també amb la panoràmica, ja no des del balcó, sinó des d'un hotel que està just al cantó de l'estadi. I veiem com han anat avançant també durant tot aquest temps que portàvem sense fer vídeo, no sé si va ser en març o aproximadament ja fa, bueno, bastants mesos. I veiem com sí que han anat posant xarxes de protecció, com han anat canviant, diferents han anat fent els reforços aquests de maons, col·locant les escales, veiem moltes baixades i pujades tal com tenen encara, per exemple, en aquesta àrea d'aquí, que tenen només el formigó col·locat, i veiem com van col·locant les totxanes. Aquí, per exemple, sembla que s'hagin barallat una mica amb les totxanes o les hagin col·locat on no tocaven i les hagin tret de la manera més bèstia. Doncs aquí el tenim, com va avançant alguns punts. Per exemple, estan treballant en aquesta unió d'aquí, probablement sigui algun punt de llum o sigui algun tirant necessari per l'estructura. Veiem, per exemple, com sí que han anat col·locant també ja alguns elements, sí, segur que és el mateix element de subjecció. Veieu com té un forat al mig d'aquesta pedazo lama placa metàl·lica col·locada al terra. I això ho tenim, si us recordeu, fa bastants mesos no es veia absolutament res de moviment. Ara sí que ja veiem més treballadors, potser al voltant, no sé, deuen haver-hi uns 50 treballadors en total. Si algú de vosaltres té més dades, ja sabeu que ho podeu deixar als comentaris. I mireu, també la de places de pàrquing que tindrà tot aquest complex serà espectacular. Si us recordeu, al Barça també li van, al voltant de l'estadi també hem foradat una barbaritat per construir aquestes dues plantes subterrànies per assolir les 3.200 places. Juraria que aquest estadi estava dissenyat per tenir 3.500, vora 3.500 places, així que el forat que han fet aquí encara ha sigut més profund. I ja veieu com hi ha diferents capes de pàrquing per la zona interior. Doncs res, aquí tenim també la part baixa, mireu com... Mira quina bomba, mireu quina bomba més petitona, acostumats a veure les dimensions de tota la maquinària que tenim al Camp Nou. Veiem aquest tubet d'aquí i bueno, se'ns queda petit. També és veritat que pràcticament aquest estadi, tot el formigonat més important ja l'havien realitzat. Si us recordeu, era com un esquelet totalment gris, i aquí veiem com la bomba està treballant per formigonar també aquest punt d'unió de l'estructura que probablement els hagin de col·locar en tot el voltant de l'estructura. Estem mirant ara i sí, més o menys tot al voltant de l'estructura anem tenint aquests punts d'unió que probablement no sé si agafaran alguna coberta, baixaran des de la part més alta, però sí que és veritat que, si us hi fixeu, van coincidint coincideixen els punts d'unió amb on es tanquen els dos pètals, i també, casualment, entre els dos pètals encara n'hi ha com uns forats fets al formigó que probablement falti encara col·locar parts de l'estructura. Ja ho anirem veient, també. És un altre gran estadi d'un equip de primera divisió. Mireu com havien retirat les primeres grades
Per això té aquest aspecte pràcticament de plaça de toros o de coliseu, amb aquestes barreres als laterals, però encara queda per traçar fins al terreny de joc les primeres grades de l'estructura. Veiem també com estan treballant en aquella zona, podríem dir que allò és el gol sud, com estan treballant a la part del gol sud, treballadors amb bosses, i es veu que van a un altre ritme, tampoc hi ha gaire estrès al Camp Nou, tampoc hi ha gaire estrès, el que sí que es veu molts més treballadors, òbviament, perquè apremia molt més. Mira aquest amb la mangareta, passant el dia, no et queda ni res, maco, ves fent. Bueno, com a mínim mira, ja té tot aquest tram pràcticament assolit. Té un altre allà ajudant, són dos amb la manguera. Bé, doncs aquí tenen, netejant també les grades. Aquí tenim més treballadors revisant, aquest sembla que s'hagi dormit, s'hagi fotut un cop de cap i s'hagi quedat dormint contra les grades. No és una posició molt incòmoda. Ara sí, ja està, enllestit, ara podem continuar treballant. No, és bastant d'hora, ara mateix són les 9 en punt. I mira que tenim el sol de cara, però mireu quines vistes també, quin tros d'estadi que quedarà per aquesta part del València. Quan el tinguin enllestit farà molt i molt de goig, de ben segur. I també la diferència, per exemple, de tutxanes que estan utilitzant en aquest estadi, que són les típiques tutxanes de color ceràmic, que al cel València és bastant normal perquè les deuen fer aquí al cantó de Castelló i per la part nord de València, que al final allà tenen pràcticament tot la porcelanosa i totes les fàbriques de ceràmica, les més famoses, fins que la ceràmica va caure un pèl de valor, per dir-ho d'alguna manera, i les empreses del sector es van haver de reinventar. Doncs aquí, en lloc de tenir les tutxanes de color gris prefabricades que tenim al Camp Nou, que estan muntant per fer els separadors de la primera anella VIP, aquí ja veiem que són els típics maons una mica més petitons i més dèbils del com veiem en aquesta part de l'estadi, que sembla que s'hagin barallat, que hagi hagut una guerra. Doncs bé, ara hem vist des d'aquí dalt com va evolucionant l'estadi, veiem com van evolucionant també les obres, el ritme que és bastant diferent, tot el foradot també que han fet per això fins a la part baixa del pàrquing, tota la vegetació que ha crescut al foradot, que és el que passa quan deixes unes obres. No sé, jo diria que són ja uns 15 anys sense fer res, o aproximadament ja fa, la veritat és que una barbaritat, que s'havien de posar, s'havien de donar canya, i anirem a donar una volta ràpida al voltant de l'estadi abans que em vingui a buscar el meu company per continuar treballant a la meva feina habitual, per veure també com han anat avançant en alguns punts de l'estadi, sobretot en el part de la tribuna, diria que en la part de tribuna també han anat avançant per la part exterior i han començat a col·locar els embellidors de les tanques que perfilaran l'estadi. És a dir, aquí on veieu aquestes tanques metàl·liques, o no sé si són metàl·liques o són de fusta, que són metàl·liques, aquesta xarxa de protecció. Jo diria que en alguns punts de la part de tribuna sí que hi han col·locat unes noves tanques. Diria que ho he vist al canal de també un altre seguidor de les obres i probablement del València, d'aquí de València, que diria que és amb un Mestalla o alguna cosa així, que és un canal que també us recomano que el seguiu si voleu seguir també les novetats de l'estadi. Doncs bé, anem a donar un cop d'ull, anem a donar la volta ràpida abans que ens vinguin a buscar i comencem a treballar la jornada d'avui. Va, som-hi! I ara baixant, des de les alçades també fem una repassada de com ho tenim, per la part de Gol Nord, podríem dir. Mireu com tenim tot el forat del pàrquing, quina barbaritat de forat,
i com s'aixeca. Això ja ho vèiem, ja van deixar tot aquest esquelet un fotimer d'anys. El que sí veiem ara és com van treballant en totes aquestes escales, en totes aquestes baixades que abans simplement teníem una baixadeta de formigó i ja veiem més treballadors com s'estan posant les piles. Ja he comentat abans des de dalt que haurien de ser vora uns 50, doncs segurament m'he quedat curt. Segurament m'he quedat bastant curt, perquè per aquí a la zona de baix ara es veuen més treballadors. Sí que és veritat que la part que acabem de gravar des de les alçades ha sigut encara més d'hora. Però bé, probablement hagin arribat alguns que estaven esmorzant. Doncs va, continuem amb la volta ràpida, que si no em donarà temps a repassar tots els punts. Qualsevol apreciació me la deixeu a comentaris i ho anem comentant. Mireu, quina taula, tisora, mare meva. Vinga, va, som-hi! I aquí estem, per València. Mira que mala casualitat que la setmana on just el Barça torna a l'estadi, on tornem a l'estadi, a la nostra casa, al nostre temple, m'envien a València per feina. Però bueno, bé, ja vaig dir, mira, ja que m'envieu, agafeu-me a l'hotel a prop del Nou Mestalla i com a mínim podrem donar una volta i podrem crear alguna de contingut. Per això tots aquests dies no estic pujant res perquè no estic a la ciutat. També quan arriba la meva parella a casa està ja tot fosc, no es pot fer cap vídeo. L'hivern és dolentíssim pels creadors de contingut. Però bé, estem aquí a València, estem donant la volta, ara anem cap a la part de tribuna, que probablement sigui també on hi hagin donat més canya per anar avançant tota la zona exterior i veurem quines novetats trobem per allà. Bé, fem una petita parada, ara sí que pràcticament estem al córner de tribuna Gol Nord i veiem tots aquests puntals col·locats en aquestes estructures, probablement per anar rebent també material sobre les estructures i per reforçar-ho. Per reforçar-ho probablement no hagin acabat de hormigonar-lo bé o no l'hagin acabat. A seques, van col·locant els panells i dintre de poc ho acabaran. També veiem que alguns dels pilars ja hi han començat a col·locar el que podem veure, pintura. Estan més grisos, és gris ja més ben parit. Ara, home. Vinga, va. Continuem cap a la part de tribuna, a veure si la veiem frontalment. I ara sí, arribant cap a la part de tribuna, just tenim aquests embellidors que comentaven, aquestes tanques exteriors que col·loquen fent aquesta part petitona de semicercle que va fent tot l'estadi. Aquests pètals de margarida també, que sembla que tingui a la part superior. Des d'aquí també veiem els anclatges fets al formigó, probablement per acabar de muntar tota l'estructura exterior. I també això, tenim aquestes peces embellint la part exterior. Probablement haurà de quedar tot amb aquests panells. També veiem com estan col·locant els separadors amb els maons aquests una mica nyigui-nyoguis que comentàvem abans. Estan aquí també emmagatzemats per continuar. I ja veiem que algunes unions no estan fent molt netes, però bé, mentre quedi funcional i ben aïllat, no hi haurà cap problema. Ens acostem un pèl més. Avui no m'he portat l'equip i estic tirant de 1,84 m d'alçada que m'ha donat la natura per poder passar per sobre les tanques i perquè aneu veient com tenen tota l'àrea del voltant de l'estadi. Vinga, va. A veure què tal. Anem a donar la volta al Gol Nord perquè això ara s'obre un munt. Hem de donar una volta que... Mare meva. Volia dir Gol Sud, perquè si ja normalment soc dislèxic i m'equivoco moltíssim, en aquest, que no tinc clar les referències i ara que ho estic gravant tot a córrer pressa, m'equivocaré moltes vegades. Però ara anem cap a la part que seria el Gol Sud, d'acord? La part que toca més a mar sud. Bueno, Gol Sud, ja m'enteneu. Bé, aquí tenen una altra entrada
Aquesta sí, per la part de Gol Sud, amb No pareu, però aquí no hi ha cartells de no gravar, Aquí no hi ha cartells de no gravar. Mireu el munt de material que tenen emmagatzemat en tota aquesta esplanada del recinte. Ei, que aquí tenim blocs dels bons o què? Sí, aquí sí que són dels bons, Aquí ens han deixat els diners. Mireu, què és aquesta capsa d'aquí? Sí que es nota que no hi ha tants punts de mobilitat, tants ascensors, tantes escales mecàniques com hi haurà al Camp Nou. Per això quan diem que el nostre estadi serà el millor amb diferència, perquè és que tan tecnològicament... Penseu que aquest estadi s'està acabant de reconstruir amb una estructura ideada fa pràcticament 20 anys. 20 anys. Clar, no és el mateix tampoc. És com tenir un estadi nou, però antic. És com tenir alguna cosa antic que ho has tingut guardat i ben cuidat. En aquest cas no ben cuidat, però que ho restauraràs. Mireu també les canalitzacions, totes les instal·lacions que hi han anat fent per anar enllestint l'estadi. Sí que és veritat que si fotin les piles, com l'estructura ja està feta, portes aquí molts treballadors per fer totes les instal·lacions i pots anar bastant ràpid. Però tot i així encara els hi queda tram, Encara els hi queda tram, hi ha molts punts que s'han de rematar bastant bé i probablement molts altres punts que s'hagin de rehabilitar. I bé, ja pràcticament arribant al punt a la cantoneta on creuarem i arribarem a l'avinguda aquesta, que és... Per la col·locació que és el carrer de Maternitat, però és més gran que les travessades de les Corts. Veiem. Això no sé què és, però bé, tampoc ho veig gaire bé, perquè ja us dic que estic estirant els braços, a més no poder. Però ja veiem com tenen tot al voltant. També tenen un estadi, els hi quedarà un estadi prou bonic i amb bastanta esplanada al voltant de l'estadi. Això sí, hauran de pujar altre cop a nivell de carrer. Perquè ara mateix... Bé, tenim coses rovelladetes, com comentàvem, que potser s'han de restaurar, però sí que va avançant. Ja ho hem vist, les instal·lacions, sobretot per la part de tribuna, tots els punts, els separadors, ja estaven molt més acabats. I aquí ja veiem que estan més foradat, Anem a agafar l'última presa. Bueno, dues últimes més, ja, dos més. Bé, volia agafar-vos unes imatges també des d'aquest punt, més panoràmiques, però hi ha molts arbres. No puc. Aquí estan col·locant els maons de nyigui-nyogui i aquí hi ha molts arbres. Sí que ho estan pintant, Aquí veieu aquest gris ben pintat ja. En molts dels pilars. I mitja paret també. Mitja paret, on ha arribat la pintura, han deixat de pintar i a esperar el següent cubell. Al final, amb poc pressupost, de vegades passen aquestes coses i les escales aquí preparades per enllestir-les també. I ara ja sí que gravem l'últim punt. És d'on tenen tota aquesta explanada de maons. I ja ens despedirem fins la pròxima. Aquest bonic estadi, jo tinc esperances, quedarà espectacular amb els nous acabats i les noves tecnologies que tenim per anar-li donant canya als estadis que vindran a partir d'ara. Doncs bé, anem tirant. I això ha sigut tot. Espero que us hagi encantat el vídeo. L'he fet el millor que he pogut amb el temps que he tingut. Crec que hi he dedicat uns 45 minuts a gravar-ho tot. Vaig corrents gravant aquests trams de punt a punt. I ara, altre cop a treballar, us deixaré. Per aquí dalt o per aquí dalt, ja veurem el vídeo anterior, l'últim que vaig penjar de Mestalla, també veureu que vaig gravar des d'un punt elevat perquè pugueu fer la comparativa de com ha evolucionat d'un vídeo a l'altre d'aquests mesos que han anat transcorrent com està una cosa, com estava fa tants mesos i com està ara. Espero que ho heu passat molt bé, que li doneu el hype, el m'agrada, compartiu la campaneta i aquestes coses que ens agraden
a tots els creadors de contingut. I res, si heu arribat fins aquí, ja sou Camp Knowers i avui més tallers. Vinga, fins al pròxim vídeo.